Avui anirem a visitar el poble d'Àrreu, el qual es troba dins el municipi de l'Alt Àneu, a la comarca del Pallars Sobirà. Per arribar-hi, prendrem la carretera que va des d'Esterri d'Àneu fins a Ísil. Passarem per Borén i a uns 500 metres, abans de travessar la Noguera Pallaresa, veurem un espai a l'esquerra per deixar el cotxe. Després, a peu, travessarem el pont i a l'esquerra veurem que surt al principi de la carretera que hi ha per pujar fins a Àrreu. Al cap de pocs metres, aquesta carretera es transforma en una pista força costeruda, però no l'hem de deixar per agafar amb camins que encara ho són més. Tot pujant, veiem allà al fons el punt on hem deixat el cotxe i passats més o menys un quilòmetre ja començarem a veure les cases del poble. Abans d'entrar-hi, veiem algunes de les principals cases que hi queden i al final, a la dreta, el que queda de la petita església romànica de Sant Cerni. Entrem al poble i a l'esquerra ens queda Cala Florentina i al fons veiem Can Joan. Seguim pujant pel carrer Major, tot passant pel costat de Can Cabalet, on hi trobarem aquesta font que també es feia servir per a veure el bestiar. La casa que queda al costat és la de Can Nadal, una preciosa edificació de tres plantes amb golfes. Més endavant surt un carreró que s'endinsa cap al poble i al costat hi ha Can Tomaló i Can Llirbat. Seguim i el carrer trenca cap a la dreta i enfront veiem el que queda de l'església de Sant Cerni i al costat una portalada on sembla que hi tanquin bestiar. Des d'aquí dalt podem gaudir d'una preciosa vista de l'embassament de Borén. Vist això, tornem enrere per prendre un camí que surt al principi del poble cap a les bordes d'Àrreu i a l'ermita de la Mare de Déu de les Neus. En aquestes bordes, que estan en la part més alta del poble, l'any 1803, el dia de Nadal, hi va caure una allau de força 5 que va destruir per complet aquesta part del poble, emportant-se la vida de 17 persones. Poc més amunt trobem el pont de la Serradora, que travessa el riu d'Àrreu, el qual baixa de l'estany del Rosari. Passat el pont, el camí tomba cap a l'esquerra i des d'allà ja veiem l'ermita de la Mare de Déu de les Neus. En aquesta petita edificació romànica, al damunt de la porta, hi veiem un crismó, com els que es troben en les esglésies de la Vall d'Aran. La construcció és d'una sola nau, capçada per un absis semicircular, i al cantó de ponent s'aixeca un petit campanar d'espadanya. Doncs bé, tornarem sobre les nostres passes cap al poble, on encara hi queda un habitant, l'Eloi, el qual fa meravelles d'artesania amb la fusta. I d'allà baixarem cap al cotxe. Fins a la propera! Si voleu veure més de les meves aventures, seguiu el meu blog, es diu Racons de Catalunya. Coneixereu i trobareu la manera d'anar amb facilitat a meravellosos llocs de la nostra terra, Catalunya.